Llenguaferits, avui tornem amb una altra poesia al mig del bosc. I quin autor hem triat avui? Doncs un dels poetes més importants de la literatura catalana del segle XX, un dels referents, Salvador Espriu. El poeta nascut a Santa Coloma de Farners, amb la seva obra molt vinculada a Arenys, Cinera, i avui llegirem un dels seus poemes més famosos perquè el va popularitzar Raimon. És Inici de càntic en el temple, i ens el llegirà la Gés. Ara digueu, la ginesta floreix, arreu als camps hi ha vermell de roselles. On no va fals, comencem a segar el blat madur. Hi ha un meil, les males herbes. Ah, joves llavis desclosos després de la foscor, si sabíeu com l'alba ens ha trigat, com és llarg d'esperar un alçament de llum en la tenebra. Però hem viscut per salvar-vos els mots, per retornar-vos el nom de cada cosa, perquè seguíssiu el recte camí d'accés al ple domini de la terra. Vàrem mirar ben al lluny del desert, davallàvem al fons del nostre somni. Cisternes seques esdevenen cims pujats per esglaons de lentes hores. Ara digueu, nosaltres escoltem les veus del vent per l'alta mar d'espigues. Ara digueu, ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble.